Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta setmana el que farem serà això, que és una bosseta i a dintre hi van discos desmaquillants. Jo els he fet extra grans, vosaltres els podreu fer de la mida que vulgueu. Vinga, ara us ho explico, comencem. Necessitarem un tros de roba que faci 15 per 68 més o menys i un altre trosset de roba per fer la bossa que ha de fer 20 centímetres per 45. A part necessitareu la mateixa mida de 15 per 68 de rus, però jo utilitzaré aquests retalls que ja tenia. Marcarem la forma del bol i ho retallarem. En farem 4. El tros de roba que tenim de 68 per 15 el doblegarem 2 vegades fins que en surtin 4 bols. Marquem i retallem. Col·loquem la banda més peludeta de cara cap al dret de la roba. Ho subjectem amb agulles i ho cosim tot al voltant, deixant-nos 3 dits per poder-lo girar. Retallem l'excés de tot el voltant. Ara els girarem i tancarem l'obertura amb una agulla de cap. Fem un repunt a tot el voltant, aprofitant per tancar l'obertura. Repetirem l'operació 4 vegades. I ja ho tenim. Veieu que fàcil? Necessitarem un tros de roba que faci 45 per 20 i un tros de corda que ara medirem.
La corda de més o menys 60 centímetres. Ara anem a cosir els costats. Un el cosirem sencer, però en l'altre hi deixarem 7 centímetres d'obertura. Ara que ja ho tenim cosit, passarem l'overlock. El costat que està sencer la passarem sencer i el costat que hi ha l'obertura farem primer l'obertura i després el tros final petitet. Veieu com us ha de quedar? Per subjectar els costats de l'obertura, passarem un repunt a 1 centímetre. Us ha de quedar així. Ajudant-nos de la planxa, doblegarem 1 centímetre de la part superior. Ara el que farem serà doblegar 2 centímetres i ajudar-nos d'unes agulles de cap per aguantar-ho. Ara el que farem és fer un repunt tot al voltant, aguantant bé i rematant bé el principi i el final. Ara, per aquest foradet que queda, passarem el cordill. Li farem un nus al cordill i hi posarem una agulla imperdible. Jo ho faig així, hi ha passacintes i altres coses que us poden ajudar. Donarem tot el tom a dins de la bossa i ho enusarem. Veieu que xulo ens ha quedat? Uns discos desmaquillants amb la seva bosseta, ideals per regalar. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. Penseu que després sortejarem el que cosim aquí, o sigui que això ho tindreu aviat en un sorteig.